Penso en tot el que he fet aquests últims mesos. Tu creus que la don perdonarà algun dia? No ho sé. És difícil. Les meves amigues també he comportat com un capull. La Sònia amb la Mercè... No sé què collons volia demostrar. La Mercè se'm va donar des del principi. Un dia va venir a parlar amb mi. La Mercè és l'única... És l'única persona que sap que sóc gai. Excepte tu, esclar. És el primer cop que ho dius? Sí, dir-ho davant teu és molt fàcil. Però quan penso en els meus pares... No tinguis pressa. Quan trobis el moment ja els hi diràs. Jo preferiria que ningú ho sabés. Com vulguis. Max. Max, jo encara t'agrado? Esclar. És que aquest matí estava mort de por. No has de tenir por, Enric. Ni de la teva família, ni de ningú. I lose my place in time.